Molt bones a tots, benvinguts, benvingudes al vostre petit canal de Clash of Clans en català. Avui us porto un resum de la Clash War League d'aquest mes d'octubre, on veurem alguns plens de català collonut War Clan. I res, comentar que no ha sigut la millor CBL que ha fet l'equip, però tenim també, per altra banda, una alegria, no? Per exemple, la cantera, que ha pogut pujar de categoria, i tenim doncs, això, una notícia dolenta, una de bona. Així que anem a veure aquests plens d'aquests companys del War Clan. Vinga, som-hi, comencem! Molt bé, doncs anem a començar per aquest atac de la Guerra 2, atac de Marcel, el seu número 9. Aquesta base en forma de diamant que atacarà amb bruixes, amb un atac d'espam de bruixes. Primer de tot, veiem que fa servir uns zaps per desfer-se de la catapulta i de la torre Inferno en multi, que això és un regal, no? Aquí també ataca ara la segona catapulta, es desfà de les dues catapultes i aquesta Inferno en multi, i ara té bastant bé el camí marcat, no? Per les bruixes, perquè no tingui tant mal de salpicadura aquesta base, no? Gràcies a que ha pogut eliminar les dues catapultes i la torre infernal en multi, i ara sí que surt al castell, ha desplegat les bruixes, comencen a invocar tot aquest exèrcit d'esquelets, maten el castell, aquests golems tanquejant, aquesta barreja de golems, no? Porta golems normals i golems de gel per protegir a les bruixes, que tinguin temps d'invocar forces esquelets. Acaba caient l'ajuntament d'aquesta base, d'aquest disseny, s'infiltren cap a dins les bruixes. Ha utilitzat el ping-pong ja com li dic jo, el ping-pong de la lluitadora real. Ara apareix el remolí que fa arrinconar, no, a tots aquests esquelets que s'havien invocat. Va molt bé l'atac, perquè la veritat és que va molt bé, tant per dalt com per baix com pel mig. Els tres grups de bruixes aconsegueixen tirar endavant, eliminar les defenses i sobreviure, no? Que és lo important, que sobrevisquin fins al final les bruixes, que no es quedin esquelets sols. I finalment hi ha l'última defensa i aquests recol·lectors que estan aquí plorant, els pobres, per l'exèrcit que els hi ve a sobre, no? De totes aquestes bruixes que li quedaven a Marcel encara després d'aquest atac. Podria fer un segon atac i tot amb aquestes bruixes. Llavors anem pel següent atac de 3 estrelles d'aquesta CBL, a la Guerra 3, a Mas Miquel, no? Que hi ha hagut una venjança aquí, no? S'han fet pleno mútuament, els dos uns, i farà aquest atac híbrid, Queenwalk més Hawks i Miners. Comença per la zona de les 3 amb aquest Baby Dragon per netejar, perquè no es desviï la reina. Ara enrabia la reina perquè curin bé les senadores, que la reina resisteixi als atacs de la catapulta i la ballesta. Aquestes caçadores per ajudar a matar ràpid el rei, no? Que no doni problemes. Obre la muralla per la zona de l'Ajuntament. El rei fent funnel per l'altre costat. Ara sí que ha d'activar l'habilitat del rei. La reina, que està ocupada amb l'Ajuntament, tomba l'Ajuntament. La segona ràbia. Llàstima aquesta catapulta, que no hagués caigut, no? S'hagués anat molt bé que hagués caigut aquesta catapulta. Aquest detall d'aquí que ara treu a la barraca perquè el P.E.K.K.A. no sé si és fet expressament, però es dirigirà cap al morter i la torre de mag, que això està molt bé, no? Es traurà alguna defensa més de salpicadura. La reina aquí entretinguda amb el Sabueso, mata el Sabueso, surten els mini Sabuesos. Els mags, ara és el moment dels mags que vagin sortint de la barraca i acabin eliminant aquests últims edificis que no facin desviar els miners. I ara sí que ja té molt ben marcat el camí, aquest pathing,
que li queda per l'híbrid, aquests montaporcs i aquests miners, molt ben marcat, primera curació, l'habilitat del Centinela, van agrupats juntament amb la lluitadora real i la Centinela. Ara la reina que es posa rival, que es posa entremig, però acaba morint. Ja només li queden 2 defenses de salpicadura en aquesta zona. Ara baixaran cap a baix, cap a la zona de les 6. Els miners que van agafen un camí diferent als montaporcs, però encara hi ha molts miners. Jo aquí veig molts miners. A més, hi ha una senadora que els està curant. Ara sí que ja no queden defenses de salpicadura, defenses d'àrea i últims edificis. Últims edificis ja per aquest pleno. Ho posem amb una mica més rapidet, que hem de veure molts plenos encara. I 3 estrelles per Mas Miquel, molt bona CBL pel Miquel. Anem pel següent, que és a la Guerra 5. A la Guerra 5 a l'11, no? Guerra 5 a l'11, a Marcel un altre cop amb aquestes bruixes, té molt bon domini d'aquestes bruixes amb aquests zaps. Veiem ara que en aquest cas doncs, va buscar el mateix objectiu, no? Les catapultes, però aquest cop s'emporta per davant 2 ballestes també, molt bon objectiu també per les bruixes. I per l'altre costat doncs, també s'emporta una ballesta i un bufador. Aquests zaps més aquest terratrèmol, molt bé, es queda sense pocions, però no és problema per les bruixes, no els hi calen les pocions. És una tropa amb certs avantatges, no? Tan versàtil que no li calen pocions. I ara sí que desplega els gòlems, també aquesta combinació que fa ell, 2 gòlems normals i un de gel. El de gel, normalment, pel que estic veient, el tira per la zona central, no? perquè congeli, quan mori, congeli el màxim de defenses possibles. I ara sí que activa l'habilitat del Centinela, aquestes bruixes i aquests esquelets que topen amb l'Ajuntament. Llàstima perquè per un segon explota la bomba i impacta amb algunes bruixes, però resisteixen l'impacte. Surten 3 gòlems de gel, un castell defensiu aquí que farà perdre molt temps en aquestes bruixes i aquests reis que estan aquí a la zona central. Per dalt hi ha el P.E.K.K.A. que s'ha desviat cap amunt i un Yeti aquí matant la reina, però acaba morint el Yeti. Per la zona de les 7 hi ha 2 bruixes que van al seu rotllo. Lluitadora real que mor en mans de l'altra lluitadora real. Només li queden algunes defenses ja per eliminar, li queda una torre bombardera i una torre de mag, que és el que li pot perjudicar més. Però entren cap a dins les bruixes, l'últim compartiment, que aquest forma de 8, no? Que fa aquest compartiment en forma de 8. I ara sí que hi ha últimes defenses, la torre bombardera que caurà, tot i que està frenant una mica els esquelets, però ara sí que ja cau, explota, però encara li queden moltes bruixes. Últimes defenses aquests últims 2 canons, la torre de mag, si cau ja això serà pleno assegurat. Finalment sí, caurà aquesta torre de mag, primer la Inferno, ara sí que les bruixes van cap a la torre de mag, cau la torre de mag i això ja és pleno assegurat. Aquest Tesla, pobre, no té res a fer amb tants esquelets. I veiem el pleno de Marcel, segon pleno d'aquesta CBL, molt bona CBL. Tenim aquí l'MVP, em sembla, d'aquesta CBL. I anem pel següent. No ho vull allargar molt, o sigui que me'n saltaré algun perquè no ens allarguem massa. I a la Guerra 6 tenim el número 14. Hem intentat agafar els plenos que puguem aprendre més, no? D'aquests plenos i els més interessants. Veiem aquest disseny de base, no? Aquest disseny de base que és bastant popular, l'he vist ja algun cop en guerres random,
i la clau d'aquesta base és fer que l'atac híbrid se'n vagi cap al centre, que s'elimini aquest TH i aquestes infernos, i després ja s'encarregui de l'altre. Però evitar que els montaporcs i els miners vagin per la vora i que les infernos els vagin fent mal, no? A aquestes tropes. Llavors comença amb aquest Queen Walk per la zona de les 12, baixant cap a les 3, per marcar el funnel per aquest costat, i finalment, ara per l'altre costat, s'ajuda a Barraca i Rei, obrint muralla amb un rompemuros, super rompemuros, i marcant el pathing, no? Ara per aquest costat de la zona de les 9, P.E.K.K.A i Rei aquí com germans, lluitant un al costat de l'altre, espatlla contra espatlla, i ara sí que ja té el camí fet, desplega l'híbrid, aquests miners, aquests montaporcs, surten també de la barraca, se'n van cap al centre perquè no tenen cap edifici que els distregui, i ara sí que aquí hi ha molt DPS, cuidado, curació, congelació i el que faci falta, perquè si cauen aquí els montaporcs, l'atac se'n va en orris. Ara sí, molt bé. Cau a l'Ajuntament aquesta habilitat del Centinela, que aguanta amb vida tots aquests montaporcs. Ara sí que s'acaben carregant totes aquestes defenses del centre i ja poden anar a per les últimes que queden. La reina viva, això és clau també pels atacs, que la reina quedi viva, aquest Queen Walk, que estigui fins al final destruint edificis, que ajudi, que faci la feina bruta, no?, dels miners, que no es distreguin aquests miners. I pleno per Ivain, molt bona CBL també per Ivain. I finalment, per acabar, vull ensenyar un pleno del rival, perquè m'ha semblat... Bueno, a mi aquest atac ja particularment ja m'agrada molt, i a més m'ha semblat un molt bon atac, que és l'atac del rival a la guerra 1 en l'apòstol, en 12a posició. Anem a veure el rival com ho fa. Aquest 7+1 la Balloon, que em sembla increïble. Aquests saps amb aquest terratrèmol es desfà del castell i d'una inferno. Llàstima la reina, li quedava molt lluny. Bueno, crec que ha preferit tombar la inferno abans que la reina rival. Ara aquí marcant el funnel perquè la reina es dirigeixi cap al TH, cap a l'Ajuntament. El rei, que també es voldrà enfrontar a aquest Town Hall. Ara sí que rei contra rei. La reina, que ho té claríssim, que anirà cap a l'Ajuntament. El rei acaba matant la seva còpia, no? I cau aquest Ajuntament. Té el via lliure ja per atacar amb globus per baix, atacarà per les 6. Reis que segueixen avançant, han tombat també un antiaeri molt important, i ara sí que les dues caçadores per eliminar ràpid els herois que queden del rival, aquesta reina i aquesta lluitadora real. Doble sabueso que se'n van cap a l'antiaeri, té el bufador de cara, però no serà un problema perquè acabarà fent servir una velocitat molt ben feta servir. Li tira enrere els globus, però per sort no té cap defensa que li mati els globus. Segueix tot endavant, aquesta velocitat que els fa accelerar, amb aquest arroja piedres per davant, liderant aquest grup, aquest exèrcit, i ja queda poca cosa ja que pugui frenar aquests globus. La catapulta, que és l'únic inconvenient, acaba caient també, només queda un antiaeri. Surten els globus també un drac i globus de la Roja Piedras, i ja només queda l'antiaeri, que és l'únic inconvenient. Queden alguns globus encara, molts minisabuesos que queden per aquí, que li faran el liu a l'antiaeri, i ara sí que ja cau aquest antiaeri, i plenazo de com es digui el número 8, perquè està en un altre idioma que no puc pronunciar. I
finalment ja només queda morter, acaba caient aquest morter, el drac i els esbirros acaben netejant i pleno, molt bon atac, aquest 7+1 com a atac diferent en aquesta CBL que he vist de plenos, que no n'havia vist cap de 7+1, doncs us porto aquest atac. I bé, això és tot. Ens veiem en el proper vídeo o en el proper directe, el que sigui abans, i fins la propera. Vinga, vagi bé. Adeu!